La delegació de l'Alt Penedès d'Òmnium Cultural ha celebrat aquesta mateixa setmana la seva assemblea anual. La principal novetat que es destaca d'aquesta assemblea és la reestructuració de la Junta. El fins ara sotspresident, el quintinenc Ricard Serra, assumeix a partir d'ara la presidència. Com cada any, l'Assemblea General de la Delegació a l'Alt Penedès d'Òmnium Cultural ha servit per repassar la memòria del que s'ha fet l'any anterior, de fer un cop d'ull als pressupostos i de posar a punt tot el que manca en els propers temps. El punt més destacat, però, ha estat la reestructuració de la Junta de l'entitat, que continua amb les mateixes persones, però això sí, amb un canvi de càrrecs. D'aquesta manera, el fins ara sotspresident, el quintinenc Ricard Serra, assumeix la presidència. Romà Macario, secretari fins a aquesta assemblea, passa a ser el sotspresident. Maria Teresa Gil, que ha ostentat la presidència de l'entitat en els darrers 8 anys, segueix a la Junta, ara fent-se càrrec de la secretaria. Com a tresorer continua l'historiador Joan Soler i Bordes i els vocals són Joan Sarcó, Jordina Gallamí, la primera presidenta i que ho va ser gairebé 30 anys, així com també Maria Ripoll, Eloi Miralles, Josep Maria Rovira, Pol Pagès i Jordi Nojosa. L'avui secretària ha assenyalat aquesta casa que l'actual Junta seguirà amb la mateixa línia encetada dels últims anys i, és clar, amb les activitats previstes. Aquesta línia d'oferir, per una part, aquesta col·laboració que fem i que primer ja havíem nosaltres col·laborat i subvencionat durant uns anys, que és la part del català a les Magrebines, però que ara és un altre, o sigui, ho porta el Consell Comarcal i normalització lingüística, i llavors nosaltres també hi col·laborem amb material didàctic. Òmnium Cultural mantindrà el seu suport als cursos de català del nivell D i aquest any ofereix un curs d'expressió escrita. I llavors esperem que aquest curs, que sí que hi ha força gent, però crec que n'hi podria haver més, esperem que l'any que ve, a veure si pot ser més nombrós, perquè en canvi el nivell D ha anat molt bé aquest any i fins i tot gent que potser volia fer i que no hi havia prou places. Gil ha avançat que continuaran organitzant conferències que tractin del país, de la cultura, de la llengua i la seva història. Precisament ha recordat que els cursos d'història de setembre a desembre estan tenint força èxit des de fa anys i així mateix es repetiran en les properes temporades. L'Assemblea Anual d'Òmnium Cultural a la nostra comarca es va celebrar dimarts al vespre a la Sala Mossèn Vinyeta amb la participació d'una vintena de socis de l'entitat.